El Jäger és un esport alemany, que es va fa uns 25-30 anys, va arribar aquí a Espanya fa uns 10, i nosaltres, Softcom a Barcelona, som una de les principals entitats de Catalunya que està intentant promocionar aquest esport, juntament amb el futbol, el bàsquet, el hockey, el tennis i molts altres, doncs també formi part de les activitats que es practiquin. Així, a més de veure pistes de bàsquet aquí fora, doncs avui també podem veure pistes de Jäger. Però no us he respost a la pregunta. Què és el Jäger? És com una trapa a la base, no? Semblant, però amb molta més sutilesa, amb moltes més sutileses. Ara ho explicaré. Primer de tot, vull que us imagineu el camp d'aquí fora, el de bàsquet. El que farem és agafar una de les pilotes que tenim. Hi haurà aquesta peça que estarà al mig del camp. L'objectiu és agafar aquesta peça i ficar-la dins de la porteria. D'acord? Aquesta porteria l'anomenem el mal. Com que són noms alemans, doncs, això és el Jack i això és el mal. Llavors, en el Jäger juguen 5 persones per aquí. I només una d'elles pot agafar... Com es diu? El Jäger. El Jäger. Això es diuen Jack. Només una persona pot agafar el Jack. Aquesta persona és el corredor, perquè corre que se l'espera. Llavors, quan l'àrbitre digui 3, 2, 1, Jäger, en el moment que digui Jäger, sortiu corrents. El corredor ha d'agafar la peça i el seu objectiu és atravessar el camp contrari i ficar-la. Punt. Ficar-la no és així, és ficar-la i baixar-la. Perdó? Ui, si qui diu que t'espera. Hola, benvingut. Agafa el camp dos més. Però el joc no és tan senzill, si no llavors sí que seria un capturar la bandera, com ja us dic. Com hem comentat, només hi ha un... Només hi ha un corredor, que és la persona que... Però què fem els altres quatre? Els altres quatre som els Confirmant. O els defensors. I portem tot tipus d'equip. Tenim des del buffer, això són buffers o bunkers. Espasa curta, en doble, estar, cotí i el meu preferit de tots. El Kete. Algú sap per què es diu Kete? Perquè és que venen alemà. Algú sap per què es diu Kete? Perquè és Kete, doi. Kete, perquè és una, com podeu veure, és una bola lligada a una cadena, té 3 metres de rango, i si es sap tirar bé, és una peça molt interessant. Calma, per favor, estan una mica rígids els quetes, pots una mica entrar aquí. Llavors, avui farem només bòfer espasa curta. Tots sortireu d'aquí amb una d'aquestes peces, perquè pugueu practicar Jäger o pugueu practicar Soft Combat, algun dia aquí entre vosaltres, quan vingueu a veure Barcelona, veieu el fred. I us acosteu. Estic jo, Pau. 3, 2, 1, Jäger!